comencem la setmana i el mes de febrer havent de fer front al vent, que durant tota la nit i matinada ha d'anar ratxes molt fortes, de més de 100 km per hora en punts del nord de la comunitat, en les zones més interiors, ratxes entre 50 i 70 km per hora en punts de la costa. En teoria, el vent ha anat perdent força al llarg de les pròximes hores, al llarg del dia amb el pas de les hores, però bufarà encara durant tota la jornada. I ha deixat les temperatures mínimes molt altes. Vegen, els registres de temperatures, les més baixes registrades en les últimes hores, al voltant de 6, 7, 8 o 9 graus en punts de l'interior de Castelló. La més baixa, això 6 graus de Vistabella, d'ahir passem als 8-9 graus de Morella, Vilafranca, també del Toro. A les zones més interiors de València, temperatures altes entre els 10 i els 12 graus. I a bona part de les zones més costaneres, les temperatures no han baixat en tota la nit dels 15, dels 16, dels 17 o dels 18 graus. A les imatges del satèl·lit Meteosat, poca cosa a destacar, pas d'alguns núvols acompanyant aquestes ratxes fortes de vent de mestral cap al nord, de ponent cap al centre i cap al sud. I la previsió és ben clara, tenim apenes el pas d'aixòs núvols alts tant de matí com de vesprada, el vent més fort fins a migdia, primera hora de vesprada. De vesprada encara ratxes moderades, puntualment fortes al nord de la comunitat. I les temperatures han pujat les mínimes i pensem que també ho faran les temperatures màximes en punts de la costa o les comarques més centrals. Cal esperar temperatures entre els 22, 23 o els 24 graus. I demà de maig, durant la nit i matinada, el vent en calmarà, el cel es mantindrà ras i això afavorirà un descens de les temperatures. Començarem el dia amb temperatures més baixes, el vent de ponent, que encara es deixarà sentir durant bona part del dia, tornarà a deixar les temperatures al voltant dels 23-24 graus en punts de la costa i al voltant dels 15-16 graus en punts del nord i de l'interior. I de cara a la recta final de la setmana, dimecres, dia de calma, d'estabilitat, dimecres i dijous el vent bufaria del sud o del sud-oest. Això mantindrà altes les temperatures i a partir de dimecres de vesprada tindrem el cel més gris, més ennuvolat, perquè divendres ens espera un dia gris, ennuvolat, amb poc de sol i temperatures més baixes i possiblement parlaríem de pluges de cara a dissabte.